Us volem presentar la plataforma digital escolar d'Editorial Nadal. Treballem l'àmbit de les llengües i les matemàtiques. Els exercicis generen informes automàtics. Tots els cursos de primer a sisè estan estructurats de la mateixa manera. Quadern d'iniciació pel setembre, primer, segon, tercer trimestre, lectures i contacontes i expressió escrita. Els exercicis de la plataforma digital es poden fer en format PDF o en format digital interactiu. D'aquesta manera ens podem adaptar a les necessitats de qualsevol alumne. Ara podeu veure un exercici en què s'arrossega la I de manera digital interactiva i el mateix exercici també es pot enviar en format PDF perquè l'alumne el faci amb colors o escrigui negre sobre blanc. Els quaderns trimestrals tots tenen la mateixa estructura. Primer trobem el quadern llibre de l'alumne. Aquest quadern llibre té l'objectiu de que si l'alumne es deixa el llibre a l'escola pugui treballar des de casa de manera interactiva, ja sigui copiant l'exercici. Seguidament trobem exercicis de reforç. Poden ser en dos formats. El gris és en format PDF i el verd en format interactiva. D'aquesta manera, l'alumne pot treballar com més li convingui. Hi ha moltíssims exercicis complementaris. Us volem ensenyar que el mateix exercici que ara veureu en digital interactiu de separar síl·labes pot ser idèntic en format PDF. Cada trimestre treballa 5 unitats i quan acaba cada unitat li hem fet una petita avaluació. Aquí la podeu veure en format digital o en format PDF. Igualment tenim al final del trimestre una avaluació que recopila tots els exercicis. D'aquesta manera podem saber si l'alumne ho ha pogut superar. Quan l'alumne realitza els exercicis de final d'unitat o d'avaluació trimestral de manera digital interactiva, es genera automàticament un informe competencial. Tots els exercicis digitals interactius són autocorrectius. En tots els cursos hi ha una carpeta de lectures. A primer i segon és carpeta de lectures amb contacontes. D'aquesta manera podem treballar les lectures en format PDF o en format digital interactiu i tenen les seves pròpies preguntes per fer una millor comprensió lectora. Per últim, hi ha una carpeta que és la d'expressió escrita. Aquesta és l'única que no es pot fer de manera digital. És una carpeta que l'alumne treballarà negre sobre blanc. La podem imprimir, li podem enviar en el correu electrònic, però no pot ser de manera interactiva. És a dir, l'alumne us ho tornarà imprès i escrit. Com a novetat pel proper curs, dins de la plataforma hi haurà la possibilitat de donar classe online. Quan l'alumne ha realitzat un exercici digital interactiu, hem d'anar a la secció d'informes. És d'ús exclusiu per als docents. Els informes competencials són resultat dels exercicis de final d'unitat i de les avaluacions trimestrals. Així doncs, podem tindre 18 informes per alumne.